Tot sembla indicar que l'atleta lleidatana de la secció del Futbol Club Barcelona, Laia Vilalta, ha guanyat la seva carrera particular contra les dolències al genoll que la van tenir apartada de les pistes i que no li permetien entrenar amb total normalitat. Ara fa una setmana, la Laia es va sotmetre a una intervenció per extraure-li una part de la ròtula que havia crescut per una malformació de l'os. L'atleta s'ha mostrat molt animada davant la possibilitat que la setmana vinent li treguin els punts i pugui començar a doblegar la cama. Igualment, opina que està millorant molt i que l'únic aspecte negatiu és la calor que passa. La recuperació està sent ara al principi bastant ràpida, milloro cada dia, me moc amb una mica més d'agilitat. Encara em fa mal, passo molta calor, però ahir em van mirar la ferida té bon aspecte. D'aquí 4 dies em trauran els punts i espero que aviat pugui començar ja a moure la cama normal. Pel que fa al metge, la Laia comenta que està molt content amb el resultat de la intervenció. A més, explica que durant l'estiu haurà de treballar dur per recuperar la força i la musculatura de la cama, començar a córrer i al setembre està a punt per començar a preparar la temporada de pista coberta. El planning d'aquest estiu és rehabilitació, recuperar la massa muscular perduda, recuperar la mobilitat de la cama i començar ja el que fer una mica de primer caminar, després córrer i llavors ja preparar la temporada de pista coberta de l'any que ve, que serà al setembre. Això començarem al setembre. Tot i ser l'única sortida als problemes de la cama, la Laia assegura que el fet de no poder-se moure és el que li costa més. Ho estic passant malament no, però sí que sóc una persona molt inquieta, em costa molt estar estirada sense fer res, però és que no puc fer res més, perquè em canso de seguida, camino molt malament. D'altra banda, davant l'anunci de retallades de pressupost a les seccions del Futbol Club Barcelona, l'atleta està segura que afectaran, encara que no sap si baixaran de categoria com ha passat amb altres esports o simplement es veuran afectades les fitxes dels esportistes.